Doncs a falta de pocs minuts per saber ja qui són els guanyadors de les categories de tecnificació absolutes i veterans, el que podem fer ara és parlar amb l'alcalde de Canovelles, Emilio Cordero. Bona tarda. Hola, bona tarda. Alcalde, sens dubte, hi ha talent esportiu aquí al municipi? Doncs la veritat que sí, hi ha molt talent i a més moltes vegades no ho posem en valor i jo penso que dies com avui és quan realment dones compte tot el valor que té i ja no només pels èxits esportius sinó també moltes d'aquestes persones que estan fent per el nostre municipi. De fet, l'any passat no es va poder celebrar una gala com aquesta per la pandèmia. Ara ho comentàvem, està ple l'auditori. Sí, la veritat és que la primera gala ha estat plena, aquesta segona també, i això vol dir que la gent, com dèiem, no? Creiem en l'esport en aquest municipi i el resultat és aquest, ni més ni menys que s'ha omplert les dues vegades, amb molta il·lusió també, amb un retrobament una altra vegada dels esportistes i jo crec que molt èxit. Què significa per un municipi com Canovelles comptar amb esportistes que es troben fins i tot a l'elit competint en grans competicions? Doncs per nosaltres significa que ens porta sobretot el nostre municipi a tots els indrets d'arreu del món, no? Perquè com dèiem tenim a la Fatim Sarr, per exemple, que està jugat als Estats Units, o per exemple el Muay Thai, no? Que fa poc van guanyar un campionat a Roma, amb la qual cosa per nosaltres és el valor que ens dona, sobretot la cohesió del nostre municipi i com deia, la diversitat dintre del nostre propi municipi de diferents persones, de diferents cultures i de diferents indrets que estan treballant pel nostre municipi amb l'esport. Ha estat un any difícil, sobretot per l'esport, per la pandèmia. No sé quines iniciatives s'han engegat des de l'Ajuntament per continuar recolzant els esportistes. Bé, totes. O sigui, hem posat tots els mitjans perquè les instal·lacions esportives estiguin funcionant a tope. Com deies, un any molt complicat, molt difícil. També agrair a les famílies, perquè les famílies són el pilar bàsic de que l'esport estigui funcionant. I des d'aquí, com a Ajuntament, o sigui, hem posat totes les facilitats possibles perquè sigui continuant fent esport. Continuarem i amb més força. I també abans ho he dit, no? Però hem de continuar a aquelles persones que tinguin idees i tinguin iniciatives, sobretot amb l'esport, perquè és un moment de necessitat d'adequació amb les persones a l'esport. No? Doncs moltes gràcies, alcalde de Canovelles, Emilio Cordero, per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per estar aquí amb nosaltres.